chat. No t'avancis, eh? Vale. 80 vistos. Dreta 6. Per esquerra 7, aquí. Ojo, eh? Per dreta 6. Per esquerra 8, 30, aquí. Esquerra 7, llarga més, 50. Dreta 8, seguit, aquí. Dreta 7, 20, aquí al final. Dreta 7, 20, aquí. Dreta 7, seguit de dreta, per esquerra 7, 30, aquí. Resant teu sobre, esquerra 8, 30. Esquerra 6, dins, aquí. Per dreta 7, ras, 30, aquí. Molt bé, Charlie, esquerra 8, 30. Molt bé, Charlie, dreta 7, 50. Esquerra 8, tope, 80, aquí. Esquerra 7, ojo bot, aquí, interior 100. Ojo bot aquí. Ojo frena, dreta 2, rodona, eh? Aquí, 50, al final. Aquí. Molt bé, Charlie, perfecte, som-hi. Perfecte. Esquerra 3, 30, aquí, eh? Aquí, esquerra 3, 30. Dreta 9, tope, 80, aquí. Al final, aquí. Frena mica, dreta 6, dins, aquí al final. Dreta 6, dins. Per esquerra 7, llarga 40. Molt bé, Charlie, som-hi. Esquerra 8, tope 50, aquesta. Ojo, ojo, dreta 9, frena molt, per esquerra 2. Esquerra 2, aquí, 100. Ojo, ojo, vinga, som-hi, som-hi, som-hi. Dreta 9, menys, menys, per ojo, dreta 6, puta, eh? Aquí al final, dreta 6, puta, 30, aquí. És el que et deia. Esquerra 6, 40. Molt bé, Charlie, som-hi. Esquerra 9, tope 50. Dreta 6, aquí. Dreta 6, seguit. Dreta 8, llarga. Tanca 6, aquí, eh? Tanca 6, seguit. Esquerra 3, rodona 20. Molt bé, Charlie, perfecte. Dreta 5, 40, aquí. Dreta 6, dins. Per esquerra 3, llarga 40. Esquerra 3, llarga 40, aquesta. Molt bé, Charlie, perfecte. Perfecte, eh? Dreta 6. Aquesta. Per dreta 5 més 100. Per dreta 6, 5 més 100, aquí. Som-hi, Charlie, perfecte. Dreta 9, doble frenant per esquerra 4. Doble frenant per esquerra 4, aquí al final. Som-hi, perfecte. Per dreta 5 dins. Dreta 5 dins. Per esquerra 3, 40, aquí. Molt bé, Charlie, som-hi, eh? Dreta 4, seguit, la que ve ara, i ara ve el cruce, eh? Estret, esquerra 5, estret, per esquerra 6, el salt, esquerra 6, el salt, aquí, eh? Ojo interior, seguit, esquerra 8, aquí, molt bé, Charlie, per dreta 9, per esquerra 7, dins, per dreta 6, seguit, aquí, molt bé, Charlie, perfecte, esquerra 7, seguit, esquerra 7, dins, aquí, per dreta 8, 50, molt bé, Charlie. El senyal, ojo, dreta 5 llarga dins, el senyal, eh? Dreta 5 llarga dins, perfecte. Per esquerra 7, per dreta, per esquerra 7, 30, aquí. Dreta 8, 100, aquí. El senyal, ojo, frena, dreta 5 obrint, eh? Aquí al final. Dreta 5 obrint, llarga. Molt bé, Charlie, perfecte. Per dreta 6 dins, dreta 6 dins, aquesta. Per esquerra 6 llarga 30, esquerra 6 llarga 30. Molt bé, Charlie, perfecte. És llarga, eh? Dreta 6 dins, aquí, dreta 6 dins. Per esquerra 5, la que ve ara, som-hi. Perfecte, per dreta 7, seguit. Esquerra 6 llarga, aquí el pont, 30. Perfecte, dreta 8, 50, aquí. Esquerra 9, frenant molt per dreta 5, eh? Esquerra 9, frenant molt per dreta 5, llarga, aquí, 20. Molt bé, perfecte, collonota, eh? Dreta 7, menys, menys, dins, aquí. Per esquerra 6, llarga, 30, aquí. Perfecte, Charlie. Esquerra 8, tope 40, aquesta. Final, final, dreta 3. Final, final, dreta 3. Perfecte, Charlie. Ole. Molt bé, Charlie, ja hem fet. Hòstia, ja no veig bé. 4.21. Ja. Hòstia, són aquí, ja som aquí. Ja. Vale. Ah, són aquí perquè es deslliguen. Número 1.
4, 11, número 2, 4, 0, 8, 4, 15, i nosaltres...